Avui parlem amb l'Àfrica Manils i Peris, nascuda a Sabadell el 1979. Ballarina, coreògrafa i fundadora de l'escola de dansa La Nau. Doncs, Àfrica, a mi m'agradaria començar pel començament i que m'expliquessis una mica com vas entrar en el món de la dansa, suposo que ben petita. Sí. Quan et vas adonar que volies dedicar, que t'agradava i que potser era un camí que volies iniciar i anar per aquí? Mira, tot va començar, la meva mare em va apuntar a classes de rítmica del cross, que es feien en una escola aquí a Sabadell, perquè va veure que la música i el moviment m'interessaven i va pensar, bueno, algun extraescolar que pugui encaixar, no? Clar, en aquell moment hi havia molt poques escoles de dansa i, clar, la meva mare desconeixia absolutament tot aquest ambient. Era nova de Sabadell, perquè la meva mare és de Barcelona, i va dir, bueno, l'apuntarem en un lloc on hi hagi moviment, no? Música, moviment, i va veure que m'agradava. Anava contenta, motivada, la professora deia que era una cosa que se'm donava amb facilitat, que se'm donava bé, i d'aquí aquesta mateixa escola va obrir unes classes de dansa clàssica, vaig provar-ho, em van encarrilar, em van dir, va, prova, la paraula seria animar, no? A dir, va, prova-ho, i em va agradar molt. A partir d'aquí, la meva mare va veure que hi tenia molt interès, o sigui, que semblava que fins i tot volia augmentar les hores. Llavors la meva mare es va informar, va parlar amb una noia que era del sector i li va dir, si la teva filla li interessa i s'hi vol dedicar, sobretot porta-la a la Carmen Mecho, que ara fa molt poquet que ens va deixar, molt gran també. I clar, jo vaig dir que sí, que ho volia provar, i em va portar a l'escoleta que estava al carrer Sant Pere, que era un lloc molt petit, que semblava un altre món, perquè feia una olor d'humitat, respirava una disciplina, un rigor, les nenes anaven totes de negre, una serietat, i clar, jo al principi em vaig espantar molt, perquè jo venia d'un lloc que era una altra història. Però la meva mare es va entossudir i va dir, Àfrica, si tu vols seguir per aquí, anem a intentar-ho, donar-li una oportunitat a aquesta senyora, que ens n'han parlat molt bé i tira cap aquí. La veritat és que estic molt contenta d'haver-ho fet, perquè, clar, la dansa clàssica et dona una base, una solidesa que no et dona res més en el tema de la dansa, com podria ser el solfeig amb la música, seria un paral·lelisme. Necessari totalment. Exacte. I, clar, amb ella vaig estar ben bé fins als 15-16 anys que va tancar l'escola perquè va caure el sostre, o sigui, literalment va caure i va tancar. Era obligat. Exacte, es va acabar, però clarament. Llavors, a partir d'aquí, arran d'un espectacle de contemporani que vaig anar a veure a Barcelona, vaig decidir que allò és per on volia anar. Per la contemporània. Per la contemporània. La dansa clàssica m'agradava molt, però també notava que havia arribat a un punt que havia trobat un sostre, també d'interès personal, que fins allà m'estava bé però volia més coses, i vaig anar a veure uns bascos, no me'n recordo el nom, en un teatre molt petit a Barcelona, i em vaig quedar estupefacta perquè no havia vist pràcticament res, i vaig dir, jo vull fer això. I em vaig començar a informar. Llavors va ser quan vaig començar a anar a fer classes a Barcelona de dansa contemporània, perquè volia tirar més per aquesta línia, tot i que seguia fent el clàssic, i em vaig informar de les proves d'accés a l'Institut del Teatre, perquè és el lloc que ara mateix et dona una titulació oficial, res més, té una validesa com la de l'Institut, que és el Conservatori. I em vaig informar, em vaig formar en una escola de Barcelona perquè em preparés específicament per les proves, i vaig entrar a fer el tercer, que en aquell moment era un grau mitjà de clàssic contemporani. La dansa flamenca, la dansa espanyola anava per una altra línia. Llavors vaig entrar a tercer, vaig accedir a tercer, i allà vaig fer la formació, que els 2 últims anys era específica de dansa contemporània. I veritablement, amb alts i baixos, però clar, tot aquell conservatori et dona una solidesa de formació que no sé si a tot arreu
I la dansa clàssica és com la base de tot, no? Perquè et dona una disciplina i et dona Jo crec que és... Per tot, per jazz, si després vol fer jazz Jo estic contemporània. convençuda que si després vols trencar moltes coses, les pots trencar, però sempre pots trencar des d'una base sòlida. És a dir, primer tens els coneixements i després fas amb ells el que vulguis, no? Pots canviar, pots anar a buscar la dansa contemporània més radical o no, o una neoclàssica, però tot aquell llenguatge que tu has après i has assolit, allò no t'ho treu ningú. I clar, la dansa clàssica és d'un rigor tan perfeccionista que jo crec que et dona una minuciositat i una sutilesa del moviment que no t'ho dona res més. I tothom que hi ha passat, després jo crec que en vistes de la gent que més o menys ho entén, no? Que hi entén, et diuen, ostres, es nota que aquí hi ha un treball de clàssic, no? Facis el que facis, perquè fins i tot m'he trobat amb gent de hip-hop que potser dius, és una disciplina molt diferent, però que m'han dit, després d'haver passat pel clàssic he notat que he millorat la tècnica del hip-hop, o sigui que no és només una cosa dels de contemporani, no? I penso que no només això, vull dir que a nivell de valors també ensenya molt, no? La repetició, la disciplina, el rigor d'aprendre que les coses necessiten un temps, que això avui en dia és com... Això, el valor d'aquest esforç. Ah, exacte, que això ha desaparegut bastant, veig, per la gent que puja, ho dic. I a més el món de la dansa és com força complicat, i més en el nostre país poder sortir-se'n, perquè hi ha teatre i ja resulta complicat, però una mica la dansa ha sigut com, entre cometes, moltes cometes, la parenta pobra de les arts escèniques en el nostre país, no s'ha cuidat, no s'ha potenciat. Absolutament. I llavors lluitar des d'aquest angle suposo que és i ha estat difícil per tu. Jo crec que hi ha poc suport des de les institucions i el poc suport que hi ha està molt concentrat. És a dir, hi ha 4 persones que pel que sigui, perquè han entrat al circuit o perquè coneixien a tal o qual, estan valorades i reben subvencions, que n'hi ha, poques però n'hi ha, però llavors hi ha una gran part de massa de gent creativa amb ganes de fer coses que clar, o poses moltes hores d'extras personals, amor a l'arte, digue-li com vulguis, i muntes les teves coses i vas a trucar portes o no fas res, perquè si esperes que realment algú et vingui i et digui vinga va, donem tants diners i munta la coreografia de la teva vida, això no existeix, o sigui, hi ha molt poca estructura per la dansa i jo crec que també és una mica perquè en aquest país la cultura no es valora gaire, però també és per desconeixement, perquè en altres països jo crec que la dansa es valora molt més i com que es valora molt més es tradueix a nivell de subvencions, ajudes, companyies que poden viure d'això, que aquí és com impensable, que un ballarí pugui viure bé d'això, no només viure bé. Tinc una amiga, ara parlava amb la noia d'aquí, tinc una amiga que està vivint a Alemanya i quan m'explica com té muntada la vida i com la tracten a nivell de ballarina, em quedo al·lucinada, perquè clar, ella pot estar, per exemple, mesos sense entrar en una producció i ella segueix vivint, exacte, i aquí és impossible. Aquí potser et paguen per una producció, però després tens mesos i mesos de sequera, no? Clar, com et planteges viure d'això, no? És molt complicat. I potser també com a públic, els que som públic de dansa, potser tampoc ens hem acabat de portar molt bé en el sentit de ser un públic fidel, no només tema de subvencions, sinó també que com a públic potser ens falta formació,
potser ens falta estímul a nivell pedagògic de que veiem més dansa quan els nanos són petits, no? És que aquí és el tema, jo crec que és una cosa que va alhora, és a dir, si no hi ha una demanda, no hi ha un interès, la gent no ho demana, clar, tampoc una oferta tampoc existeix, llavors és un peix que es mossega la cua i clar, és això que dèiem, la dansa jo crec que hauria de ser, clar, potser escombro molt cap a casa, però hauria de formar part del currículum de les escoles. Perquè tu ara tens una escola que es diu La Nau, la vas fundar el 2013, si no m'equivoco. Sí, exacte. Va ser també una decisió com de dir vaig també pel camí pedagògic, o sigui, ja t'agradava molt fer això o també va ser una mica dir vinga va, no? Serà part professional meva també, podré tenir una escola i podré també després fer les meves coreografies. Com vas prendre la decisió d'obrir una escola de dansa a Sabadell? M'imagino que no és fàcil, no? No és fàcil perquè a més n'hi ha moltes, hi ha molta oferta, però per una banda feia molt temps que donava classes, quasi bé des que vaig acabar la carrera que ho he compaginat amb la pedagogia i és una cosa que m'ha agradat molt sempre. O sigui, m'ha motivat molt el tema dels alumnes, d'estar amb nens, amb gent gran. Trobo que si t'agrada la feina, et retroalimenta molt. I a La Nau què oferiu? Què feu? Quines disciplines hi ha? A veure, a La Nau una mica el que volem ser és una escola que formi a persones s'hi vulguin dedicar o no, però en el cas que hi hagi algú que s'hi vulgui dedicar, que ens ha passat, que tinguin una base prou sòlida per dir, bueno, doncs jo vull continuar la meva formació a nivell professional, me'n vull anar al conservatori, vull fer les proves d'accés i vull que m'agafin, lògicament, no? Llavors, clar, oferim, sempre recomanem, no obliguem perquè no deixem de ser una escola privada, però aconsellem una formació de base clàssica, llavors també aconsellem que es pugui fer dansa contemporània alhora que clàssica. La dansa espanyola és una pena perquè a nivell infantil no agrada, no sé si és perquè és Sabadell, al centre, però no. M'he trobat amb adults, sí. El flamenc, per exemple, sí que té més tirada amb els adults, però amb nens hi ha com una mena d'estigma de no sé ben bé per què, però dansa espanyola no. Això m'ho he trobat. Llavors també aquest any hem obert un grup de hip-hop i un grup de jazz, però sempre amb la idea que la base sigui la dansa clàssica, perquè és el que jo crec. Llavors és el que jo aconsello, no, a la gent. A part, el món de l'art també ha entrat molt, de les arts plàstiques, ha entrat també molt en el teu món de la dansa, no? Hi ha la peça Effecten, que es va projectar quan el teu pare va fer l'exposició al Museu d'Art, no? També has col·laborat amb la Tat Vilà, no? Sí, que també va morir fa pocs mesos. Hi ha aquesta correlació amb tu, amb el món de les arts plàstiques també, no? Sí, a veure, suposo que inevitablement és per lligam amb el pare, vull dir, clar, sempre hem anat a veure moltes exposicions, des de molt petita em van portar al cine, recordo que això ho tinc gravat i a més ho dic perquè ara potser la gent seria molt reàcia a fer-ho, però amb 5 anys em van portar a veure West Side Story els meus pares. Amb 5 anys? Amb 5 anys, que ho dius ara i et diuen, no, però si no la vas entendre. A la meva manera sí que la vaig entendre i a més em va marcar molt perquè després tot el tema musical realment m'ha fascinat molt i és la pel·lícula que més m'agrada. O sigui, si a mi em diuen quina és la teva pel·lícula preferida? Sens dubte West Side Story. I clar, la vinculació amb el cine, la vinculació amb la pintura, crec que, vulgui o no, és un llegat que tinc i que surt. I quan faig coses que realment són molt personals, això em surt. Quan faig col·laboracions és diferent perquè llavors
clar, pot ser que et diguin, doncs no, vull aquest enfoc, o vull... no? Estàs més condicionat, però quan realment dius, bueno, ara vaig a fer una cosa que el que em doni la gana, no? Que no sempre passa, però a vegades tens aquesta oportunitat, aquestes coses crec que tot aquest llegat cultural que un té, no? Sigui literatura, sigui el que sigui, surt. Que és nodrir-se de tot per després poder anar exacte, llavors tu filtres, no? Perquè passa per la teva persona, però tot allò és un llegat que tu tens i jo crec que d'alguna manera surt i la gent ho veu, perquè a vegades és bastant obvi, no? El que surt. I clar, a mi m'agrada molt fer aquesta peça amb el meu pare perquè em vaig adonar que això, que tenia moltes coses dins inconscients. Sí, tot un pòsit, no? Exacte, tot un món que em va sortir i després, arran d'això, va ser que aquesta noia, la Tat Vila, va fer una instal·lació d'unes fulles amb una música i tal que era molt bonic, la veritat, i em va dir si volia col·laborar, si volia fer una intervenció amb dansa, m'ho vaig estar mirant i vaig pensar que era molt interessant i llavors sí que ho vaig fer i crec que el resultat va ser bonic de veure. Hi ha un altre projecte pedagògic, Mon cœur est ma maison. Això és l'últim que hem fet. Que és l'últim que heu fet. De fet tinc imatges. Ah, sí? Amb estudiants de secundària, perquè clar, la secundària també és un món on la dansa pot entrar i fer molta feina, no? Pot entrar i crec que... Hi ha d'entrar. Hi ha d'entrar, exacte. A més va ser... Això sí que va ser una petició que ens van fer, això va ser des de l'Institut Can Uriach. Can Uriach, sí. Treballaven al Petit Príncep. Exacte, ells treballaven, com que treballen per projectes, els de primer, a més eren els més petitons, treballaven aquest tema i ens van fer la petició de fer un projecte coreogràfic amb 90 nens. 90? 90 nens, la majoria desconeixien en absolut la dansa i també t'haig de dir que la majoria d'entorns no fàcils, perquè aquella zona és complicada a nivell social i va ser un repte brutal, perquè clar, primer de tot, ells tenien molts clitxers al cap del que era la dansa, vam començar a trencar clitxers, abans de començar a parlar vam començar a moure's, vam començar a experimentar i van començar a sortir moltes cosetes, perquè clar, aquests els adolescents d'aquestes generacions estan molt acostumats a comunicar-se a nivell telemàtic, però tot el que és llenguatge corporal està al contrari, està molt atrofiat. I llavors quan comences a moure't comencen a sortir coses, va ser superinteressant. I llavors, a partir d'això, vam muntar 4 coreografies diferents, que en total són uns 40 minuts, que van haver de portar a públic, o sigui, davant de públic, que per ells va ser un repte. Clar, aquesta és l'altra cosa, quan balles davant de gent, l'autoestima, el control de la gestió de les emocions... I t'obres molt, exacte, t'exposes molt. I jo crec que va ser, no tant potser per la coreografia en si, que estava bé, però per tot el que ells els hi vam aportar, que després també venien i t'ho mostraven, l'efecte que havia tingut sobre ells. My body is my house. Què li diries a algú que diu, jo és que vull dedicar-me a això, ja sé que és difícil, ja sé que potser no me'n surto, ja sé que potser he d'acabar fent altres coses per guanyar-me la vida, però vull fer això? Jo diria que endavant, endavant. Perquè jo crec que si alguna cosa t'agrada, si alguna cosa et motiva, ja tens una gran part feta. Llavors, potser no et dedicaràs a això, potser acabaràs sent un crític de dansa, acabaràs sent un gran pedagog, però si més no,
estaràs omplint les hores, que són moltes, no? Quan un treballa doncs es dedica moltes hores a la feina, no? 8 hores mínim. Estaràs fent una cosa que t'agrada. I al final... Si no, sempre queda aquella frustració que també és molt dolenta, no? Si ho hagués provat, no? Sí. Jo crec que... Jo sempre animo a que la gent ho provi. També et diré que soc realista i no dic que tot és un camí de roses. Serà difícil, t'hauràs d'esforçar molt, pot ser que et lesionis, però bueno, tira endavant, prova-ho, que alguna cosa faràs. I això que et deia, no? El món masculí en el món de la dansa, clar, si et ve un noi i ha vist Billy Elliot, potser un dia ja ha dit, jo és que vull dedicar-me a això, no? Encara queda molt camí per recórrer aquí, no? Hi ha molt cliché i moltes coses que no han canviat. Jo, els 2 nens que he format per entrar a l'institut, sí, 2, clar, van venir a l'escola perquè tenien un suport familiar. És a dir, ells van decidir que volien ballar i els pares, tot i que realment són 2 famílies molt diferents, els pares van decidir donar-los el suport absolut i que si el seu fill volia ballar, doncs cap allà, no? Però clar, estic segura que d'aquests n'hi ha molts que es queden amb la pregunta de mare... Potser ni ho diuen a casa, o si ho diuen ja els diuen això, ni i això parlar-ne. ret a punt futbol, no? Que és més interessant pels homes. Però s'ha de fer molta feina. Fixa't que un exemple que sempre dono és un dia que estava repartint flyers de l'escola, a la sortida d'una escola del centre de Sabadell, li vaig donar un flyer de l'escola de dansa, que era evident que era amb una senyora, amb una dona, i em va dir, no m'ho donguis que jo tinc 2 nens. I em vaig quedar... No vaig saber què dir, no? Però vaig pensar, ostres, doncs pobres. Perquè si ja d'entrada pel fet de ser homes ja els exclous de tot això, no? Quina pena. Igual que una nena que diu jo vull ser futbolista o vull boxejar, doncs... D'entrada... Sembla que les coses hagin canviat, però encara en això hi ha molta feina. Amb algunes coses sí, però és molt pesat. Clar, aquí sí que llavors el tema pedagògic, tant a primària com a secundària, la dansa ha d'entrar... ha de tenir un paper molt important, no? Exacte, d'estar allà molt present. Clar, perquè si no és una cosa de nenes, són unes que van amb tutú, si ets un nen i fas això et tornaràs afeminat, no? Fins i tot, clar, l'educació física que es fa als instituts, per exemple, està molt orientada... A la gimnàstica. Sí, però això és un aspecte que no entra. Exacte, és esport, córrer... I la dansa... També és una educació física i emocional, tot junt. Exacte, i artística, perquè en el fons és un art, és a dir, és una expressió d'un llenguatge artístic, però en canvi està absolutament... Només clavada aquí. Exacte. Doncs tens molta feina a fer a Àfrica. Sí, però m'agrada, Molt bé. M'agrada tenir-la. Doncs moltes gràcies per haver-nos atès i endavant amb la nau, i endavant amb la dansa, i endavant amb els projectes. I endavant amb tot. I amb la vida. Gràcies. Gràcies a tu.